l'aigua s'evapora es refreda formant els núvols, que es diu condensació. Quan els núvols estan molt carregats diem que plou i es diu precipitació. I quan va cap a les muntanyes fa tan fred que es calamar-se amb neu. Després de ploure, com que l'aigua penetra, es fa uns rius submarins que nosaltres ho diem aqüífer, que les persones fan un pou per treure l'aigua. Teniu alguna pregunta? No. Doncs esperem que us hagi agradat. Bon dia. Quan el sol escalfa l'aigua, la primera capa de l'aigua s'evapora i després puja a l'atmosfera i es condensa i forma núvols. Quan el núvol està molt carregat, fa pluja, que se diu precipitació. Quan en llocs més freds cau neu o nevetes. Molt bé, alguna pregunta? Som els alumnes de tercer B, estem fent el projecte de l'aigua i hem construït una planta depuradora que serveix per enllentar l'aigua, que l'aigua neta es vagi als rius. Aquí, entre l'aigua bruta de les cases, les fàbriques i els camps. Això és l'envellament, quan passen les roques o polses o plàstics, se queden. I va per aquest tub i arriba al primer decantador. I això, el fang, baixa Amb aquesta piscina i l'aigua puja. passa per aquest tub i se li afegeix oxigen. Passa al decantador 2 i quan el fang baixa per el tub i va a la piscina de fang. I l'aigua neta va a la piscina d'aigua depurada. I de la piscina d'aigua, per aquest tub, se va als rius. El fang dels dos decantadors se van per un tub de conducció i arriba a la piscina de fang. A cap d'uns dies fa uns gasos que van per aquest tub al dipòsit de gas per fer servir a les calefaccions de casa i les restes de fang van per aquesta tuberia també per fer-se servir l'adob als camps.